senyor Castells, és de qüestionar els sous dels funcionaris a Catalunya, doncs que si hem de fer modificacions dràstiques d'aquest tipus, doloroses per moltíssims ciutadans de Catalunya, els primers a fer-ho també siguem nosaltres. I per tant, començant per vostè com a president del govern i seguint per la resta de membres d'aquesta cambra i pels càrrecs públics, que nosaltres com a ciutadans també donem exemple de representants públics i siguem els primers a baixar-nos els sous i a baixar les retribucions dels càrrecs públics a Catalunya. Creiem que no tenim legitimitat per demanar retallades als funcionaris, als pensionistes i a les persones que pateixen la crisi si nosaltres i vostè al capdavant no som els primers a reduir aquestes despeses o aquesta opinió retallada. Vamos a proponer en el Parlamento de Cataluña la reducción del sueldo bruto del presidente de la Generalitat y los consellers, equiparándolos al mismo nivel que del presidente del Gobierno de España y sus ministros. Es decir, una reducción del sueldo del presidente Montilla y del resto de consellers aproximadamente del 46%. Recordemos que actualmente el presidente Montilla tiene un sueldo bruto de 169.000 euros anuales frente a los 91.000 euros del presidente del Gobierno de España.